Després d'avançar uns dies la pretemporada per disputar el partit contra el Barça, l'Olot de Màlix Mandiola té una nova cita davant del Nàstic de Tarragona. Els dos equips jugaran el que ja és tradicional, un amistós solidari per Càritas Garrotxa. Serà el dimecres, 10 d'agost, i el duel començarà a les 7 de la tarda a l'estadi municipal. Com sempre, tots els beneficis que s'obtinguin aniran destinats a l'entitat solidària. El Nàstic de Tarragona ja es va enfrontar la temporada passada als vermells, a la passada pretemporada, amb victòria, per la mínima. En el darrer partit oficial, això sí, aquells dos conjunts van jugar-lo el 2021, segona B.